Bé, bon dia de nou, ara són les 11 i 22 minuts del matí. Seguim en directe aquí al Primera Columna, Canal 21, també a 21 Ràdio, i és dimecres, per tant, saludem a Miquel Castelló. Hola, Bon bon dia, dia, bon Gustau. dia, gràcies per acompanyar-nos una setmana més. Avui l'actualitat marcada per la destitució, encara que la ministra ha dit substitució, de la directora del CNI, arran del cas d'espionatge Pegasus. El que passa és que les mentides tenen les potes curtetes i avui el Butlletí Oficial de l'Estat posava que se la destituïa, vull dir, sí, se l'ha destituït, i tot això com a conseqüència d'algo que ja portem unes quantes setmanes parlant-ne i que jo des del primer dia penso que el cas primer Catalan Gate i després les espies al govern era una bomba de flotació quasi bé perfecta contra el govern i que a més tenia molt difícil de poder-se desactivar. Perquè quan estàs parlant de secrets d'estat, allò que forma part del més profund de l'estat i que és convenient per la pròpia seguretat nacional de que no se sàpiga, és molt difícil que puguis defensar-te i puguis donar explicacions, fins i tot encara que després se filtriguen les compareixences en contra de llei a una comissió de secrets oficials, és evident que tampoc a la comissió es va dir-se tota la veritat del que havia passat, ni se sabrà mai tota la veritat. Algun dia potser si es classifiquessin aquests documents sabríem alguna cosa. Però en tot cas és una bomba perfecta perquè ha creat un conflicte de confiança un mes entre els socis de la coalició de govern. Podem, en la línia d'una de freda i una de calenta, ha sigut probablement un dels partits més durs en tot aquest cas, tot i que ell forma part i, per tant, també té responsabilitats al si del govern. Per una altra banda, l'independentisme, que estava en uns moments molt baixos de divisió i confrontació de partits, s'ha reviscolat, posant-se una vegada més al davant d'aquest victimisme que sempre ve de l'Estat. Els partits de dretes, que òbviament qualsevol situació que provoca inestabilitat al govern els va magnífic, i en definitiva l'únic que ha perdut és el govern i la credibilitat del president Pedro Sánchez. Bé, davant de tot això, què podíem fer? Probablement el camí més curt era cessar a la presidenta del CNI, i no anar més enllà, perquè aquells que plantegen que les responsabilitats cal buscar-les més amunt i parlen de Margarita Robles com a possible culpable de tot plegat, al final tampoc no es donarien per satisfets en que això passés. I en tot cas, Margarita Robles representa al si del PSOE una part que no ens han d'enganyar, configura perfectament les ànimes que té el Partit Socialista a nivell d'Espanya, i és més, és la ministra més ben valorada del govern. Per tant, repeteixo, és una bomba quasi perfecta, que veurem quins efectes produeix. Jo el que demanaria als partits que són d'esquerres o que s'hi consideren un mínim de responsabilitat i un mínim de maduresa política. Perquè sí que és veritat que la legislatura pot aguantar fins al final, perquè s'han aprovat els pressupostos per enguany, i per tant, vull dir, ralentitzant la presentació de projectes de llei podríem arribar fins al final, però això no seria bo, no seria bo per a aquells que precisem d'accions contundents del govern davant d'una situació de crisi com la que vivim. La crisi de la que sortim, una pandèmia que encara existeix, la crisi de la guerra d'Ucrània, en fi, vull dir, són crisis que portaran conseqüències que, al final, a qui més acabaran afectant seran els que estem més avall de l'àmbit social, perquè en contra del que diu d'una manera tan estúpida com acostuma la presidenta de Madrid, de classes socials n'hi ha, i els més perjudicats sempre de situacions de crisi som els de baix. Cal treballar perquè això sigui minimitzat el màxim possible. I per tant, davant d'una situació com
la que es donarà aquest final de setmana en què podran fer front a una baixada del rebut de la llum gràcies al treball que s'ha fet a Europa i la influència que s'ha tingut per aconseguir unes mesures específiques per a Portugal i Espanya que tenen unes, una manera de produir energia elèctrica diferent a la resta d'Europa, són coses que fan falta tirar-les endavant i cal veure si des de l'esquerra els partits tindran la suficient maduresa política per tal d'ajudar que això sigui així. En la reforma laboral no va passar i hem de dir que totes les millores que ha comportat la reforma laboral, que són més que evidents, el tema de la contractació indefinida, l'increment d'afiliats a les llistes de la Seguretat Social, etc., etc., aquestes mesures van sortir gràcies a que un diputat del PP es va equivocar. Recordem-ho, sí, sí. Sí, sí, Esquerra Republicana i Bildu van votar en contra. Llavors, clar, vull dir, si seguim per aquest camí, és fàcil que la dreta arribi a unes eleccions en un creixement, encara que sigui impostat, un creixement electoral que li haurem posat molt fàcil. I a mi això em preocupa, perquè, repeteixo, la dreta que ens ve ara no és aquella dreta que en uns moments determinats s'ha guanyat eleccions, estan disposats a pactar tot. Fins i tot recordo les primeres eleccions que va guanyar Aznar en què es referia a ETA com a moviment de lliberació nacional, no? O quan venia aquí a Catalunya i parlava català en la intimitat. Esta dreta és més aviat com la que va guanyar 4 anys després la majoria absoluta en aquell Aznar i fins i tot inclús més dura perquè tenen com a soci probable i possible un partit que s'ho vol carregar tot, un partit antisistema que tot això que està passant li va de conya, vull dir, un partit que no té cap obstacle en fer coses que mai s'havien fet. Per exemple, avui, sessió de control al govern al Congrés de Diputats. Doncs bé, el senyor Abascal una vegada més no ha anat i la senyora Olona tampoc no ha anat. I no els ve d'aquí, vull dir, no hi ha cap problema, no hi ha, ja no fan preguntes, vull dir, ells la guerra la tenen en un altre lloc, la tenen al carrer provocant i a les xarxes socials i escampant moltes boles que els fan créixer contínuament. I això, francament, és molt preocupant, perquè això afecta a la convivència de tots plegats i afecta també, i de manera molt especial, al pervindre que tindrem aquí a Catalunya si este partit arriba a governar. Mentrestant, un altre tema, la sentència sobre el castellà a l'escola, tenen 15 dies, no?, per a garantir este 25% de castellà. Bé, aquí hi ha dos culpables de que haguéssim arribat aquí. La primera és el trencament del consens en defensa del català que hem tingut des de la recuperació de la democràcia. Les lleis de normalització lingüística que en el seu moment s'han aprovat gràcies a persones diverses de diferents partits, però encapçalades per gent molt competent en el món de la llengua, en el món de l'educació, com la mateixa Marta Mata. Això en un moment determinat se va trencar perquè alguns consideraven que els anava bé que es trenqués, d'una banda i d'una altra, i ara vivim les conseqüències de l'efecte Ciutadans, que la seva erupció a la política el que va fer pràcticament va ser dinamitar tots aquells acords que havíem tingut i que a més a més havíem fet perfectament normal que els xiquets i les xiquetes de l'escola aprenguessin a llegir, a parlar i a escriure català i castellà d'igual manera i que no fossin molt diferents la qualitat en la que ho feien dels catalanoparlants en relació als castellanoparlants d'origen i per tant que no hi hagués cap problema. Això bueno, ja fa molt de temps que s'ha trencat i bé, surten sentències com aquesta que són molt complicades de seguir perquè dis-me tu a un mestre com ho fem això d'este 25% com se fa en determinades matèries, en determinades hores, al pati, en determinats crios, com ho fem? Jo no voldria estar en la pell de cap director o directora de col·legi que tingui que fer aquesta llei, aquesta sentència se dugui a terme. Per tant, bé, són els efectes col·laterals de moltes de les coses que ha viscut Catalunya en els últims anys i que no ens han fet millors, al meu parer, per a res.
Te volia preguntar també per la situació de Junts per Catalunya. Sembla que finalment hi haurà una llista de consens, no? Una llista d'unitat entre Borràs i Turull, però clar, pel camí hem vist que Puigdemont renuncia a la presidència del partit, també la marxa del Sertadi, que diu que no es repetirà com a cap de llista a Barcelona. Hi ha hagut molt de moviment, molta remor interna dins de Junts per Cat. En aquestes lluites per encapçalar projectes de partit passa a Junts i ha passat també a tots els partits aquells que tenen aspiracions de governar. Hi haurà moltes coses que segurament no sabrem mai. Fa quatre dies la solució màgica era Jordi Sánchez en el complement de Puigdemont des de Brussel·les. Avui en dia aquests dos ja passen a la història, s'aparten, però en el cas de Puigdemont segueix manejant les titelles des de detrás i fa una proposta d'unitat que jo crec que no tardarà gaire en tornar-se a trencar, perquè no li veig gaire futur polític a la presidenta del Parlament, a Laura Borràs. Si al final l'acaba jutjant, jo crec que en tantes proves que han sortit filtrades als mitjans de comunicació del seu pas per l'Institut Català de les Lletres, l'Institut Català de les Lletres, uh-huh, es diu, si aquestes proves s'acaben portant finalment a judici, jo crec que com a mínim acabarà sent inhabilitada. I per tant, que tampoc en aquest cas hagi tingut en compte aquesta situació personal que més tard o més pront s'acabarà esbrinant, pues, tampoc no ajuda massa que el projecte continuï. Però clar, jo entenc, en aquests moments Junts llegia ahir la llista de persones que conformaran la nova executiva, que moltes d'elles són la mateixa executiva que hi havia abans, i quasi tots ells són càrrecs públics, diputats, secretaris generals, etc., que en definitiva han de mantenir aquest caliu per a continuar fent alguna cosa en el futur, no? De tota manera, tampoc no sé si el tema de l'Artadi té que veure en aquesta situació o és fruit d'una situació de salut, no ho sé, vull dir, em va semblar molt sincera la compareixença pública i una vegada més cal dir que els polítics, més enllà del que apareix per a molts, són persones humanes que tenim sentiments i tenim salut i tenim família i moltes vegades, en molts de sacrificis, tirar endavant l'activitat política suposa deixar fins i tot posar-nos malalts, no? Uh-huh. Per tant, no ho sé, vull dir, a mi el que m'agradaria és que Catalunya caminés per una sendera diferent i que tinguéssim voluntat i capacitat per arribar a acords que ens permetessin mirar més enllà del curt termini i que la societat que vivim fos una miqueta millor i tinguéssim molts millors serveis que els que tenim. Molts d'ells els hem anat perdent des de que va iniciar-se el procés. Vull recordar que Catalunya segueix tenint les taxes universitàries més cares de tot l'Estat. Voldria recordar que encara no hem recuperat les retallades que es van produir en el seu moment a la sanitat i l'educació pública. Voldria recordar com estan moltes residències de gent gran auspiciades i vigilades per l'administració pública. Tot això són coses a les quals caldria abocar-se de manera urgent i lamentablement no s'està fent. Seguim vivint una miqueta d'aquella inèrcia de confrontació amb l'Estat que ens permet a vegades ser víctimes, a vegades ser botxins, però en tot cas els ciutadans catalans i catalanes no ens sentim millor ni vivim millor del que vivíem abans de que tot això comencés, no? Per tant, aquesta esperança que jo mantinc sempre, perquè sempre penso que la política ha de servir per algo més que per a crear confrontació i que, malauradament, de moment no s'està portant a terme. Uh-huh. Ahir el Barça va guanyar 3-1 contra el Celta de Vigo, però ahir també vam saber que el Barça és el club que més diners ha perdut a la Lliga. De fet, ha perdut més diners que tots els clubs de la Lliga junts.
És absolutament inexplicable, vull dir, és que tots han viscut la pandèmia, tots han perdut els ingressos per assistència als camps de futbol, tots han perdut compromisos publicitaris, tots han perdut una part dels ingressos que tenien abans que arribés la pandèmia, però que el Barça hagi perdut més diners que tots els altres junts, bueno, això s'ha de demanar responsabilitats a qui les tingui i fins a l'última conseqüència. És dir, és absolutament inexplicable. A més, vull dir que més enllà de l'herència econòmica que han deixat, és que l'herència esportiva, el que ha quedat d'aquell equip que venia de guanyar-ho quasi bé tot i de fer-nos disfrutar tant, en fi, és tan... no sé, tan mediocre que la veritat cal una revolució, però evidentment cal demanar responsabilitats. Si finalment aconseguim quedar segons, serà tot un èxit, perquè això també va vinculat a aspectes econòmics importants que fa 4 dies no sabíem i que també gràcies a una altra situació d'espionatge vam averiguar, però avui més que mai haurem de celebrar que siguéssim segons, cosa que tampoc no serà fàcil, perquè representa millorar aquesta situació econòmica que tenim. Però no obstant, en fi, vull dir, jo sóc pessimista, vull dir, a nivell institucional no veig que es facin les coses molt millor del que es feien abans, i l'única alegria que tenim, almenys fins a finals de maig, és la de l'equip femení. Però pel demés, tot està una mica agafat en pinces i a punt d'amollar-se tot, no? Veurem. En fi, vull dir, ja ni fins i tot aquella alegria que esperàvem de que el Madrid l'eliminés el Manchester ha estat possible. Per tant, ara ens queda el Liverpool, no? Uh-huh. La veritat és que a mi el que m'agradaria és que començar a veure un projecte en cara i ulls per al futur i que el Barça tornés a ser un club que identifiqués l'excel·lència com a la seva manera de ser inqüestionable. Uh-huh. Miquel Castelló, ho anirem veient les properes setmanes quan se comence a pensar en la temporada que ve, en el disseny de la plantilla per a la propera temporada, tot i que ja hem vist que ens hem quedat sense Haaland, que era el gran somni del president Laporta, no? Poder fitxar a Haaland, no? Finalment fitxar pel City. Jo no me'l vaig creure mai. De fet, a Laporta me'l crec molt poc, no? Recorda que Laporta va arribar a la presidència del Barça prometent que fitxaria Beckham, quan Beckham ho tenia firmat amb el Madrid. Sí, sí. I van fitxar Ronaldinho i gràcies a això vam tindre uns anys molt bons, no? Vull dir, gràcies a aquella mentira vam viure uns quants anys d'una certa felicitat. Vull dir, no, potser no guanyàvem tantes lligues, però vèiem un futbol bonic, molt dinàmic, disfrutàvem en partits com aquell famós 0-3 al camp del Madrid en 2 gols de Ronaldinho que van fer aplaudir els mateixos aficionats madridistes. No m'he cregut mai que Haaland tinguéssim capacitat econòmica per poder-ho fitxar, com tampoc hem tingut la capacitat de reaccionar i fitxar l'alternativa que immediatament el Dortmund ha buscat l'endemà de traspassar Haaland, que és la de Yemi, que sembla que és un jugador que molts opinadors diuen que és un delanter centre. Ara estem parlant de coses molt extravagants, no? Estem parlant de Mané, que és un extrem, que en tot cas si renovem a Dembélé, per a què volem a Mané, no? Vull dir, coses que són molt extravagants. Necessitem un killer, un Haaland per al davant, i necessitem on jugarà Ansu Fati si Mané forma part del projecte de futur. Mané, que per altra banda té 30 anys i que té un salari al Liverpool realment important. És a dir, hi ha coses que són disbarats, que haurien d'estar prohibides. Vull dir, hi ha dirigents esportius que se'ls permet tot, però jo crec que hi haurien coses que haurien de passar pel jutjat, perquè són realment de jutjat de guàrdia. Moltes gràcies, Miquel Castelló. Fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres. Fins la setmana que ve.